ferer, havien marxat tots els ocells del bosc, que no se sentia acompanyada, els arbres i les flors s'havien anat secant, i què faria? Així doncs va començar a caminar, i un bon dia va veure una porteta. I sabeu? Era la porteta del cal d'una ratolina de bosc. Així doncs, l'editora va picar la porta i li va demanar a aquella ratolina si la deixava estar uns dies a casa seva i si tenia una mica de gra d'ordi o qualsevol llavor per menjar. Aquella ratolina li va fer molta llàstima a la nena i li va dir: passa, pots quedar-te a viure amb mi, amb una condició. M'agraden molt els contes. Vull que cada nit m'expliquis un conte. La Ditona, quan va entrar en aquell cau que va veure que tenia moltes llavors, una cuina molt bonica, un menjador si estava calentó, va acceptar quedar-se a viure amb aquella ratolina. Però no sabia que la ratolina tenia un veí, que era un conillet, que cada dia anava a visitar-la. I sabeu què passava amb el conillet? Que també es va enamorar de la Ditona, perquè tothom que la veia era tan fràgil, tan bonica. I el conillet volia que la Ditona s'anés a viure amb ell, a sota el cal, i que li fes companyia. Una veueta i tan maca. Però a la Ditona no li agradava gaire la idea. Així doncs, un dia, el conill els va convidar a sopar. I mentre anaven pel camí cap al camp del conill, van veure una nena que estava ferida i que ho estava passant malament. Estava molt ferida. El conill i la ratolina no li van fer cap cara, però la Ditona, que tenia molt bon cor, la va alegrar. I cada dia li anava a portar una mica de menjar, li curava l'ala, i així l'oreneta s'anava curant i anava agafant forces. Va acabar l'hivern i l'oreneta ja estava obrada. I li va dir a la Ditona: vols venir amb mi a volar, a viatjar? Però la Ditona no volia deixar la ratolina sola perquè se sentia que l'havia acollit molt bé. Va dir: no, jo em quedaré aquí. I així doncs, l'oreneta se'n va anar a volar per al món. I va passar que l'oreneta se'n va anar i la ratolina li va començar a dir a la Ditona que havia d'anar a viure amb el conill. I la Ditona no volia saber d'anar a viure sota un cau, sense veure la llum del sol. No volia de cap manera. Va començar a pensar: per què no m'he anat jo amb la meva amiga oreneta? I estava una altra vegada trista. Però l'estiu, la tardor, l'hivern... I mentre estava començant l'hivern, un bon dia, la Ditona va sentir una veueta que li deia: Ditona, que vols venir amb mi? Tu tens molt de fred, jo me'n vaig cap als països més càlids. Pots pujar a la meva esquena, que és molt fàcil, i venir amb mi. I aquesta vegada la Ditona va dir: aquí no em quedo. A viure dintre un cau no em quedo. Vull anar-me'n a la meva vida. I va dir: sí, espera'm una neta. Va pujar a la seva escala, a la seva esquena, i se'n van anar a viatjar.
bosc hi havia un palau de marbre blanc. Hi venia els d'orenetes i allà ella hi tenia la seva casa. Van aterrissar i la Lletona va quedar meravellada de veure totes aquelles flors papallones. Però, a més, de dintre d'una flor